Es tracta d'un projecte en què han participat empreses catalanes i que es pot veure a peu de carrer. De moment ja ha guanyat un premi internacional i aquests dies és un dels temes estrella al Digital Global Congress, una trobada mundial que se celebra a Barcelona on s'expliquen alguns dels últims avenços tecnològics. El Centre Tecnològic Barcelona Digital organitza una nova edició de B-Digital, una trobada de més de 700 professionals relacionats amb les aplicacions mòbils. Per impulsar el sector i aprofitar el talent emergent, s'ha organitzat a Barcelona un concurs de desenvolupadors d'aplicacions per a mòbils. Més de 100 enginyers i dissenyadors s'han tancat 24 hores per crear una aplicació financera útil per a la banca online, perquè puguem pagar amb el mòbil a la mateixa botiga on estem comprant. Ha estat l'inici d'un congrés sobre aplicacions per a mòbils que aquesta setmana es farà a Barcelona.